Hola, bona nit. Avui ens trobem una altra vegada a l'entrevista d'actualitat i aquesta nit doncs, tenim amb nosaltres la Carme Homs, la directora de la Biblioteca Mar de Vilalba, i ja que fa una mica més d'un mes que, es va inaugurar aquesta biblioteca després de la seva renovació i ampliació, doncs avui la tenim aquí perquè ens pugui fer una mica un balanç de com ha sigut doncs, aquest primer temps que s'ha posat en marxa. Bona nit, Carme. Benvinguda. Bona nit. Mira, doncs és això, com que creiem que ja fa un mes doncs, que es va inaugurar la biblioteca, trobem que és temps suficient perquè els cardedeuencs doncs, hi hagin pogut veure una mica doncs, què hi poden trobar, què hi poden consultar i una mica el seu funcionament. De totes maneres, per començar ens agradaria que ens fessis una mica memòria de quins van ser els motius que van portar doncs, aquesta renovació i ampliació de la biblioteca. A veure, de fet, que cada municipi tingui biblioteca o no es decideix per llei. La llei de bases el règim local estableix que per tants habitants es necessita una biblioteca de tants metres, per tants habitants una altra de més gran, etc. Llavors, Cardedeu, clar, a partir de 5.000 habitants una població ja ha de tenir una biblioteca pública. A Cardedeu ja té una llarga tradició de biblioteca, perquè de fet no és nova aquesta biblioteca, ja té més de 60 anys, perquè es va inaugurar la primera l'any 1947. El que passa és que el mateix ritme que creix la població i que canvia la població també canvien les necessitats que ha de suplir una biblioteca i llavors això condueix a que s'hagi d'ampliar o s'hagi de fer més gran, s'hagin d'oferir diferents serveis. L'any 97 crec que la biblioteca va sortir del museu. Van separar museu, estava tot junt, museu i biblioteca, van separar la biblioteca per poder, es va prioritzar en aquell moment, l'ampliació del museu. I la biblioteca es va traslladar en aquest edifici que ja era provisional, el Mare de Déu del Pilar 95. El que passa és que ha sigut un projecte que realment s'ha anat com enrederint les causes, potser no se li ha donat preferència o potser s'ha encallat en molts moments, perquè de fet tot el procés que segueix una biblioteca o un edifici d'aquestes característiques és molt llarg. Des de que comença el projecte fins que s'aprova, fins que es dona a una empresa, fins que s'acaba, etc. Passa molt temps. I realment la biblioteca de Cardedeu s'ha enrederit, crec, una mica massa. Però bé, finalment ja la tenim aquí i la tenim, a més, en unes condicions òptimes i molt bones. D'acord, i ja que la tenim aquí, quina creus que ha sigut la primera rebuda dels cardedeuencs? Quina va ser i ara, al llarg d'aquest mes, quina ha estat? Hi havia molta expectativa. Estàvem una mica espantats i tot. Teníem por de defraudar la gent, no? Perquè hi havia moltes ganes de tenir un espai de biblioteca. I ens ho deia la gent pel carrer cada dia, eh? I a més és que si vius a Cardedeu, com que ets la persona que s'identifica de seguida amb biblioteca, sempre t'estan preguntant com va, com anirà, quan s'acabarà, quan s'obrirà, quan s'inaugurarà. I sí, hi havia com molta expectativa i moltes ganes de tenir un servei de biblioteca en condicions. Sí. D'acord. I els canvis que es van dur a terme, per exemple, quins eren els principals? I actualment, o sigui, s'han aconseguit tal i com s'esperaven al principi o heu trobat que hi ha alguna cosa que encara falta d'acabar de precisar i que és qüestió de temps doncs, que s'acabi d'arreglar? Home, de fet, estem per valorar això, el que utilitzem són unes pautes que estableix la Generalitat de Catalunya en quant a capacitat de biblioteca, en quant a nombre de llibres per habitant, en quant a metres quadrats, etc. Llavors nosaltres estem per damunt del que ens marca la nostra categoria de municipi, que és un municipi entre 10 i 20.000 habitants, ens marca uns metres quadrats, doncs estem per damunt d'aquestes exigències, diguem. Per tant, jo crec que la valoració és molt positiva, tenim un molt bon espai de biblioteca, a més molt ben distribuït i que ofereix coses que potser altres biblioteques no tenen, com és el pati aquest interior, que ara mateix s'ha arreglat una miqueta així, però a la llarga
acabarà sent un espai també que s'utilitzarà, ja sigui per sortir a llegir a fora, ja sigui per fer-hi actes, o per fer-hi potser l'hora del conte a l'estiu, o per fer-hi sessions, alguna cosa, algun concert. O... A veure... Per tant, home, jo considero que sí, que tenim un molt bon espai i, a més, està molt ben equipat. Té audioescoltes per escoltar música, té televisió, té servei d'internet, a més, bastants ordinadors d'internet, tant a infantil com a adults. Té una sala de premsa extraordinària i, a més, molt agradable d'estar-hi. I una sala, un espai d'estudi i de documentació general que està realment molt ben equipat. La sensació que es té una mica ara és que les prestatgeries estan buides. De fet, quan, clar, hi ha molts metres lineals de prestatgeria i s'hauran d'anar omplint mica en mica, però sí que hi ha algun espai que et diuen aquí no falten alguns llibres.